Hola, aquesta sí sóc jo. Algú que sempre ha pensat que una persona pot ser completament diferent segons la llengua que parla. I me'n considero l'exemple perfecte. No només canvia la meva forma d'expressar-me, sinó també la meva forma de ser. Segons si parle anglès, castellà o valencià, em sento una persona diferent. Fins i tot el to de veu em canvia. Domine aquestes 3 llengües i amb el francès també puc defensar-me. Però després de tota una vida parlant, escoltant i estudiant en valencià, no tinc cap dubte que és la llengua amb la qual millor m'expresse. De fet, com sempre he dit i continuaré dient, no imagines molts futurs fills parlant-me en castellà. Una preocupació que, sincerament, creix amb el procés de substitució lingüística existent al nostre territori. Si alguna cosa tinc clara és que no seria qui sóc si el valencià no fora la meva llengua materna. I, entre tu i jo, n'estic extremadament orgullosa. M'agradaria destacar la seva importància personal sense menysprear altres idiomes, els quals també aprecio i valore. Aprendre llengües sempre és un plaer, però per mi mai hi haurà cap com el valencià. El valencià és la llengua que he escoltat des de ben menuda a casa dels meus iaios, quan tota la família es reuníem. Per això, és amb aquest idioma que em sent més autèntica i completa.